relació entre comunicació, arts i ciència. Per fer això, ho hem fet de tres maneres. D'una banda, a través de l'homenatge. L'homenatge a Mestre Espadreny, el qual és dels artistes de la segona generació de l'avantguarda, aquell únic que era un científic i que, per tant, en lloc d'escriure d'esquerra a dreta, com fa la cultura racional, les seves partitures han assajat conceptes com l'atzar, els principis de la termodinàmica i tot altres sistemes com el xoc dels àtoms i la interrelació del públic sense fronteres amb el que és el director d'una peça musical. Això ho hem fet també amb una exposició que revisita una relació estranya, que és la relació entre la televisió i els artistes. I, finalment, avui s'obre també el que és el Media Kiosk, gràcies a una col·laboració entre la Corporació Catalana de Mitjans com a Espai Públic i el Departament de Cultura com a Espai Públic amb aquesta nau de creació que és Art Santa Mònica. Veureu que és un espai que és com un quiosc de la Rambla. Aquí a la casa se li deia el quiosc, aprofitar aquesta vinentesa per parlar d'un nou quiosc, un quiosc mediàtic, que volem que sigui lloc de trobada d'artistes, creadors, de productors de comunicació en sentit ampli, que sigui tant per l'aspecte de la producció informativa pura i dura sobre l'art, com també de l'experimentació dels nous formats. Avui inaugurem el Media Kiosk i avui es fa la primera gran exposició dedicada al tema de la comunicació. L'exposició brillantment comissariada per Valentina Valentín. La televisió i la digitalització estan revolucionant el concepte d'art i marquen l'expressivitat artística del segle XXI. Per aquesta raó, l'art elemental per mi crec que és un gran encert la programació d'aquesta exposició i és d'una gran complementarietat amb el que és la inauguració del Media Kiosk. Il titolo è TV, Arts TV, e il plurale di Arts sta a indicare, diciamo così, come la televisione ha contaminato il linguaggio di diverse arti. È una mostra che si interroga sul ruolo che ha avuto la televisione non come apparato pubblico, ma come immaginario, come tecnologia, come possibilità di produzione artistica, come possibilità di informazione diversa. Quindi le opere che sono nella mostra presentano diverse prospettive rispetto a un tema e a una pratica che negli anni 70 è stata una pratica di controinformazione, è stata una pratica concettuale. Ens fa especialment feliços també poder, en aquestes alçades del calendari, poder comptar amb una exposició que en certa manera també és un testimoni de reconeixement per Mestre Espadreny, perquè en definitiva serveix per visualitzar la tasca intensa que durant tants anys i a vegades des de la discreció més absoluta ha pogut portar a terme en el nostre país i per tant serveixi també aquesta mostra per donar testimoni i reconeixement de la vida i l'obra de Mestre Espadreny.